Ràdio Anagrama presenta Tema Libre, una conversa sense presentador ni regles. Marina Garcés i Pol Guasch tornen a Tema Libre. A la primera temporada van reflexionar sobre la possibilitat de revolucionar i canviar la nostra concepció de l'amor. En aquest episodi han volgut reprendre el fil, però des del territori de l'amistat. Què significa ser amics? Què fan els amics quan estan junts? Garcés i Guasch intentaran donar respostes a aquestes preguntes i conversaran sobre les primeres amistats, les que fem al llarg del temps, i què passa quan una amistat arriba al final. Us deixem amb ells. Hola a tothom, jo sóc en Pol Guasch i avui ens tornem a trobar amb la Marina Garcés a Ràdio Anagrama per continuar amb una conversa inacabada. Ara deu fer un any que ens tancàvem en aquest estudi per parlar sobre l'amor i el desamor, des de la possibilitat de la revolució amb una ràbia tendra a la condició sacrificial de les cures. Avui, però, ens reunim per parlar de l'amistat. D'un temps ençà que la Marina i jo ens anem trobant per pensar plegats aquesta cosa tan fonamental i alhora tan ambigua i imprecisa que és l'amistat. Segurament és una conversa que estrena inevitablement també a la nostra història, i parlar-ne és també parlar i una manera de posar paraules a un vincle que es construeix, com la resta de vincles, amb temps i amb intenció. Hola, Pol. És bonic quan hi ha una conversa com aquesta nostra, que segurament sí que té un punt d'inici, perquè no ens hem conegut tota la vida ni hem parlat sempre. És a dir, podríem buscar una data o un lloc i un moment en què vam començar a parlar de totes aquestes coses. Però ara pensava que si haguéssim de pensar, no tant en l'inici, sinó en quin és el punt de partida d'aquesta conversa que avui compartirem també a través d'aquestes zones, doncs jo no el trobaria. I penso que té a veure amb això de què parlarem. És a dir, si volem parlar de l'amistat, si volem parlar d'allò que ens fa amics, si volem parlar d'això que estrena també, com deies tu, amb la nostra relació i amb aquelles relacions que podem teixir amb d'altres, segurament potser és propi d'aquesta experiència de l'amistat que no tingui un punt de partida, no? És a dir, que no té un sol fonament, que no té una sola raó de ser, que no té una sola condició, no? I que potser explorant aquests inacabats de l'amistat, que estan tant en els finals o no finals possibles com en els no començaments, descobrirem coses interessants. A mi m'agradaria començar, Marina, amb una frase que escrius al teu darrer llibre, Males companyies. La frase diu així, diu: l'amistat potser és això, convertir l'invitat en l'anfitrió de la teva pròpia vida. Això ho escrius tot parlant de la relació entre Ingeborg Bachmann i Thomas Bernhard. La nit que Bernhard s'assabenta de la mort de la seva amiga Bachmann, recorda que ella va ser el primer hoste a casa seva, una casa que encara estava buida. Aleshores, Marina, tu escrius el següent paràgraf, dius: Bernhard va recórrer, amb els seus escrits, el regne de les ombres. Però entre les ombres hi destaca un record lluminós. Ingeborg Bachmann va ser la primera invitada a la seva casa encara per estrenar. És una imatge preciosa per descriure l'amistat. Invitar l'altra persona a la casa que encara no has habitat, respirat, moblat i poblat de sorolls i veus pròpies. L'hoste de la casa buida la deixarà impregnada amb les seves ombres, olors i presències, convertides ja per sempre en les pioneres i anfitriones d'un lloc en què el propietari sempre serà el segon a haver-hi arribat. L'amistat potser és això, convertir l'invitat en l'anfitrió de la teva pròpia vida. A mi, quan vaig trobar aquesta història, que de fet ja l'havia llegida, però allò que passa tan bonic, no?, que llegim coses que oblidem i després les retrobem, no? I en aquest retrobament de la lectura, que també té molt a veure amb els retrobaments de l'amistat, quan escrivia Males companyies vaig retrobar aquesta nota de Bernhard a propòsit de la mort de la seva amiga Ingeborg Bachmann, i vaig pensar que interessant aquesta idea, no? No tant d'una hospitalitat, que jo en diria de l'amo o del propietari, no? Que és aquell que t'acull a casa seva, que t'acull a la seva pròpia vida, que t'acull a la seva família, que t'acull al seu món, sinó aquell que et deixa entrar a casa seva abans d'haver-hi estat, no? I això planteja precisament la pregunta pels començaments. Què arriba primer en una amistat?
No? Vivim sempre pendents d'aquesta pregunta. Qui ha arribat abans, el que sigui, no? Acabar el curs, a fer no sé què, a una idea, a una... Això ho havia pensat jo abans, això ja, jo ja ho he viscut. Sempre estem en aquesta cursa per ser primers en alguna cosa. Potser l'amistat és poder ser segons, potser poder arribar després. Tu ja hi eres, però tu ja hi eres també a casa meva, no? I en aquesta impossibilitat de definir qui ha arribat primer en una amistat, penso que, és, que aquesta imatge de la casa de Berger, no? Ja habitada per la seva amiga Bachmann abans que ell sigués traslladat, li dona un cos, ens podem imaginar aquella casa, ens podem imaginar amb ella dormint sola en aquell pis i fent-ne d'això doncs una, no? Ben bé una estampa de l'amistat que penso que fa precisament això, no? Desapropia, no? D'amos, de començaments i de... No? I de portes tancades, aquesta experiència que no sabem mai qui ha arribat abans en una amistat. Jo crec que també és una imatge molt bonica i significativa perquè posa èmfasi en el lloc, no? En l'espai, en aquesta zona ambigua i buida, no? Que s'ha de poblar i que s'ha de construir, no? Com aquest espai que s'ha d'habitar entre dues o més persones. I això em fa pensar en una cosa que també hem comentat diverses vegades tu i jo, Marina, que és... Quin és el contingut de l'amistat? Què passa durant l'amistat? Què vol dir ser amics? No? I fins a quin punt hi ha poques representacions de què passa quan dues persones són... Què fan els amics? No? O sigui, una pregunta tan senzilla com aquesta. Això ho vaig recuperar fa poc llegint el còmic de la Liv Stromquist, que es titula No siento nada, ella parla de l'amor, però explica el moment en què Teseu abandona Ariadna en una illa deserta, la seva amant, i com totes les representacions que se n'han fet, el que fan és situar el focus en l'expressió d'Ariadna, no? La seva desesperació, el cor trencat, el plor, el lament, però no hi ha imatges del rostre de Teseu, de la cara del desenamorat, no? Del que de sobte, d'un dia per l'altre, diu no puc, no puc, no, no puc seguir amb això. Això també passa amb Madame Bovary, a la novel·la, no? Quan Rodolphe Boulanger, que és l'amant amb qui Emma s'havia de fugar i començar la seva vida fantàstica i emocionant, doncs l'abandona, no descobrim el punt de vista d'ell dient no puc, no puc més, sinó el que veiem és la imatge d'Emma Bovary des del balcó mirant el paviment i dient ara soc lliure per poder-me llançar al buit. No? I crec, i això és una cosa que hem parlat, no? Que una cosa passa amb l'amistat, no? En aquest sentit, d'aquesta manca de representacions, aquest buit en l'imaginari per parlar de què passa quan dues persones són amigues, no? Jàson i els seus argonautes estan units, tenen aquesta missió i, per tant, el contingut de la seva relació és parlar sobre la missió que tenen, però no són ben bé amics, són camarades. Jesucrist i els apòstols estan units per una paraula, per una promesa, però no són ben bé amics, és una altra cosa, no? I pensant sobre aquesta idea del contingut de l'amistat, no? Crec que el que tenim són indicis de moltes coses, no? que s'obren i que es tanquen. I, per exemple, un indici que és a la vegada una veritat àcida, és una cosa que diu la Rochefoucauld, que diu alguna cosa com que quan un amic passa una desgràcia, no? O passa per un moment difícil, no és del tot desagradable per nosaltres, no? I vaig pensar que era una veritat àcida molt, molt interessant, no? Perquè, o sigui, per què no ens entristim completament quan un amic està passant per un moment difícil? Potser és perquè en aquest moment l'amistat pren un sentit superrellevant, potser perquè és el moment en què jo puc demostrar-te que sóc el teu veritable amic, potser perquè de cop reconec en aquest mirall que a vegades és l'amistat que no, que som dues persones diferents, no? Això em fa pensar que l'amistat és un calidoscopi de moltíssimes cares, no? I entre elles hi ha aquesta, que és una veritat àcida i una emoció, doncs, que a vegades pot costar d'ubicar, no? Sí, quan preguntaves què fan els amics, que invoca més una... No? Ens convoca més a imaginar-nos des d'una rutina, des d'un dia a dia, des d'una pragmàtica, des d'un, no? Des d'un fer. Si haguéssim d'imaginar a cadascú de nosaltres amb els seus amics i amigues què fa, segurament faríem un llistat de verbs o d'accions a més diferents segons l'amic o l'amiga amb qui parlem. No? Hi ha aquell amic amb qui celebres els aniversaris, aquell amic amb qui només et trobes per parlar, aquells amics amb qui fas un tipus de festa o de manera de celebrar o d'estar junts que no faries amb d'altres, no? Per tant, realment
és com que podríem fer com un repertori, no? Gairebé com una partitura de l'amistat, que ens donaria totes aquestes descripcions que a la nostra cultura han faltat molt, com tu deies, no? Amb aquestes representacions que ara anaves recollint també del desamor i l'amistat, no? Com dues absències en el nostre... En el nostre repertori cultural, en el nostre catàleg d'imaginacions possibles de com veure'ns els uns amb els altres. I jo penso que aquesta absència es deu sobretot a que l'hem substituïda per la idealització. És a dir, ens falten moltes descripcions, moltes accions, molts verbs, moltes maneres de dir què fan els amics, i en canvi tenim moltes maneres de respondre a què és o què hauria de ser l'amistat. No? Això, per exemple, tota la tradició filosòfica, que és molt poderosa en la cultura occidental, sobre l'amistat, des de l'antiga Grècia, no? Aristòtil, bueno, el llibre clau d'Aristòtil, de l'ètica d'Aristòtil, és el capítol 8 de l'ètica Nicòmac, que és precisament una mena de no de catàleg, precisament, sinó de manual de quina és l'amistat ideal, no? De les tipologies de manera jeràrquica, de grau a menor a major, de què és allò que ens fa veritablement amics. Però no pregunta mai què fan els amics, no es pregunta mai per tot això que tu deies ara, no? De quines formes de rivalitat, de proximitat, de distància, de maneres d'estar junts, de maneres d'estar separats, de necessitar-nos o no els uns als altres, tot això queda esborrat de la nostra tradició cultural i, en canvi, construïm un gran això, artifici o arquitectura d'idealitzacions que encara estan avui en el nostre llenguatge quotidià. Jo, des de que estem tractant totes aquestes coses, tant tu com jo, en diferents contextos, pregunto molt a la gent així de... No? I què et fa amic dels teus amics o què et fa amic de les teves amigues? I sempre són frases deslocalitzades... sense, no estan encarnades ni respirades ni situades en cap situació, sinó que són això, abstraccions, idealitzacions. Doncs, amic o amiga és aquell amb qui sempre puc comptar, o a qui li puc dir tot, o que hi és per tota la vida, i t'ho diu potser algú que té 20 anys. I dius, què vols dir tota la vida, no? I què vol dir dir-ho tot? I què vol dir... Ah, no! I hi ha un punt en què dius... Si mires a la persona i dius, de veritat, fas tot això, fas, no penses que hauria de ser, sinó fas tot això amb els teus amics, bueno, no? Aleshores, comença la rectificació cap a allò concret i per mi és on comença el territori interessant de l'amistat. I és on apareixen precisament totes aquestes distàncies que fan de la nostra vida alguna cosa més, no?, que la construcció d'un ideal i que fan que qualsevol proximitat necessària cap a algú altre sigui sempre un territori d'incertesa, no? De fragilitat, de conflicte, de manca, d'haver fallat. Aquest no està mai prou a prop, no? Mm-hmm. Potser està en aquesta imatge que tu deies de fins i tot quan a un altre li van les coses molt malament, no ens acaba d'afectar prou, perquè és que no estem mai prou a prop. Però precisament aquest mai prou és, per mi, el territori on l'amistat... assaja, inventa, retroba maneres possibles d'estar junts. A mi m'agrada molt aquesta imatge de la partitura de verbs que has dit, Marina, perquè trobo que, i això potser ho veiem, no? A vegades els finals ens permeten veure en perspectiva i l'acabament o el final d'una amistat crec que pot ser molt, molt dolorós i molt trist, depèn de com, perquè realment el final d'una amistat implica, podríem dir-ho, de qualsevol relació, al final de qualsevol relació, però crec que fa un èmfasi especial en l'amistat quan diem que deixem de conjugar uns verbs en particular, no? O sigui, jo penso que hi ha coses, o sigui, hi ha un pol que només existeix quan em relaciono amb aquesta amiga meva, no? O amb aquesta d'altra. I cap altre amic coneix aquest pol, no? Perquè tenim el nostre llenguatge, tenim els nostres codis, tenim les nostres maneres de dirigir-nos al món. Aleshores, trobo que l'acabament de les amistats ens permet veure com aleshores quedaran angles ocults de nosaltres mateixos per sempre més, no? És a dir, hi ha uns verbs que deixarem de conjugar, hi ha uns angles del nostre cos que algú deixarà de veure i, per tant, també deixarà d'assenyalar, no? I m'agrada molt això de la partitura de verbs conjugats i verbs possibles i verbs que algun dia potser també es deixen de conjugar, no?
I parlant de verbs, i potser és una solució un pèl fàcil, no ho sé, però sí que crec que aquest què passa mentre dues persones són amigues té molt a veure amb les paraules, no? Amb omplir de paraules. Tu parlaves d'aquesta sala buida que s'omple, s'ha d'omplir encara de sorolls, no? Amb aquesta casa buida que s'ha d'omplir d'empremtes, d'ombres, i penso molt en la conversa inacabada que és una amistat, no? I com, quantes vegades ens hem assegut amb una amiga o amb un amic i ens hem tornat a explicar una altra vegada la mateixa història o continuem parlant dels mateixos temes, no? Jo hi ha amics amb qui em conec de fa molt de temps i estimo molt que no parem de parlar del mateix tota l'estona, no? I crec que aquí hi ha una cosa en aquest omplir de paraules o generar conversa o seguir parlant que crec que té molt a veure amb l'amistat, no? I penso també en aquells vells amics que es troben als bancs dels parcs, no? Aquesta gent gran, i comparteixen, en un moment, ja no comparteixen paraules, sinó que comparteixen silencis, no? Els silencis del buit, del parc, d'estar junts i donar-se la conversa d'una altra forma. I penso també en què passa quan un amic desapareix, podria ser, no? Si són dos amics grans, doncs perquè un es mor, per exemple, i com aquesta imatge del murmuri, no? D'una persona sola murmurant com una manera de seguir amb aquesta conversa. I de fet és George Steiner que diu alguna cosa com que els centres geriàtrics i els nocturns de les residències de la tercera edat s'omplen de murmuris, no? Aquesta cosa de jo seguiré una conversa que tu i jo estàvem construint plegats, no? Sí, el territori de la paraula i la amistat que ara descrivies també com una conversa inacabada o sempre continuada, fins i tot en el murmuri o en la conversa interior. Quantes coses expliquem als amics que no arribem a dir mai perquè després parlem d'una altra cosa o no ens arribem a veure quan ens està passant. O sigui, també aquest diàleg interior que portem en nosaltres i que ens permet pensar coses que sols no podríem pensar. Per mi, una de les coses que em fascinen més de l'amistat és precisament això, no? Que la centralitat que ocupen a les nostres vides, en la definició també de qui som com a societat, perquè no som només una societat de clans o de famílies o d'empreses o d'institucions, cada vegada més, però no seríem la societat que som sense ser alhora, i segurament en conflicte, una societat d'amics, no? Però fixa't que és l'única relació social per la que no hem inventat ni contractes, ni constitucions, ni lleis, ni capítols matrimonials. És a dir, no es firma l'amistat en un escrit. Ens podem escriure cartes, ens podem escriure declaracions de molts tipus, ens podem enviar avui dia tota mena de missatges en temps real a través dels dispositius mòbils. És a dir, hi ha molta escriptura de l'amistat, hi ha molta paraula de l'amistat, hi ha molta conversa de l'amistat, però no hem instituït una lletra escrita per certificar-la, no? De gairebé totes les altres relacions afectives en tenim. Les paternofilials, la de parella, i ja no diguem aquelles que impliquen intercanvis de temps de treball, econòmics, etc. I el cos polític, no? S'inscriu en els teus papers de nacionalitat o de, bueno, o la Constitució que se suposa que ens empara a tots. L'amistat no. Per tant, clar, quina paraula, no? És l'única paraula que no es deixa instituir o que d'alguna manera hem protegit de ser instituïda i alhora mercantilitzada en el doble sentit, no? Polític i econòmic de la paraula. Potser és l'única conversa que tenim, no? L'única paraula compartida que tenim que resisteix, que desborda, que no es deixa o de la que tenim encara prou cura com per no haver-la posat en un paper. Sí, hi ha una altra frase del teu llibre de males companyies que diu que les males companyies, no, que tu utilitzes aquest terme amb certa ironia i com amb un somriure, dius que aquestes males companyies són un desafiament contra el col·lapse de la imaginació, no? I penso aquest desafiament que pot ser l'amistat en termes de mercat o en termes d'institució, no? Perquè no hi ha aquest contracte, no hi ha aquesta llei, no hi ha aquesta norma escrita i, per tant, d'alguna forma es pot pensar com un desafiament contra alguna cosa. Em fa pensar en aquesta frase teva, no? De pensar l'amistat com un desafiament contra el col·lapse de la imaginació i, per tant, l'amistat també com una mena de confabulació
entre dues persones, no? M'agrada pensar o donar-li com aquest punt d'una trobada a cau d'orella entre dues persones que es diuen amb una intuïció compartida, sense tenir tampoc un pla molt definit, que el món s'assembla a una cosa que no saben definir del tot, no? I això em fa pensar que si pensar l'amistat com un gest que va en contra del col·lapse de la imaginació o com una confabulació possible de dues persones que es troben i a cau d'orella es diuen volem assenyalar el món d'aquesta manera, crec que aleshores l'amistat, i diré una paraula que ens connotarà unes coses, però no ho dic en aquest sentit, és que l'amistat o aquesta confabulació de dues persones o més pot derivar en una cosa productiva. Productiva no en un sentit capitalista, sinó en un sentit imaginatiu i creatiu, no? És a dir, l'amistat porta a l'activitat social, l'amistat porta a la política, l'amistat porta a filosofar, a descobrir, a converses filosòfiques, a converses literàries. I això, l'ordre dels factors sí que canvia el resultat, no? Perquè no necessàriament dues persones que es troben per filosofar o dues persones que es troben per fer política derivaran en ser amics. Però dues persones que són amigues, jo crec que sempre s'activarà aquest espai imaginatiu i creatiu que pot portar això des de la conversa filosòfica a l'activisme polític o al passeig pel món, no ho sé, no? Sí, és molt bonica aquesta relació que fas entre confabulació i imaginació, perquè sembla que, no, que només pugui haver-hi confabulació quan hi ha... Quan hi ha un pla d'acció, no? Exacte. És a dir, si tenim un pla, pot ser recórrer el món o pot ser transformar-lo, és igual, en el sentit que cadascú li doni. Però sembla que aleshores no hi ha causa comuna. Però la causa comuna és precisament això, la possibilitat d'imaginar aquell món que no hi havia, precisament perquè encara no érem amics. Quan encara no som amics, aquell món no existeix. I quan ja ho som, sense que hi hagi aquesta possibilitat d'un començament clar, però quan ja ho som, quan ja ho estem sent, això és creació de món. És a dir, d'un conjunt de referències que passen a dir-se coses entre elles pel simple fet, no?, que dos o més les entenen. Aquesta entesa, no?, que també és una paraula molt bonica, ens entenem. És que ens entenem, no? Ja està, ens entenem no vol dir ens ho argumentem tot o estem d'acord en tot o hi ha una comunió ideològica perfecta. No, ens entenem vol dir hi ha un conjunt de referències que poden ser uns gestos molt senzills, una rutina, una manera de moure's, on estan les coses i a partir d'aquí ho podem anar expandint el que sigui. Que fa entesa, no? que es conjunta, com dèiem abans quan parlàvem dels vers. Clar, això és un acte creatiu, és un acte, com deies tu, productiu en aquest sentit, no mercantilitzat. És a dir, genera alguna cosa que no hi havia perquè no érem encara amics. I jo penso que això fa... Bueno, és precisament aquest component alhora tan humil i tan subversiu de l'amistat, no? S'expressa en un gest i alhora aquest gest canvia el món. I potser per això no s'ha deixat mai capturar en una sola forma de certificar-la i potser per això també és tan assetjada per tants i tants mecanismes que tenim avui de precisament instrumentalitzar i capitalitzar i mercantilitzar molt l'amistat, no? Tota la nostra vida social a la xarxa, el fet mateix que quan, ara ja queda una mica lluny en el temps, no? Però quan Facebook inventa que els contactes se'n diguin amics, no? És una manera precisament de territorialitzar en un binomi i per tant en un còmput i per tant en un càlcul molt unidimensional, precisament allò que té a veure amb aquesta creació de món, ficant-la en un món que ja està creat, no? Aquí podem ser amics, fora d'aquí ets el treballador, una persona solitària o algú que només li pot faltar amor. I amb aquesta idea d'entesa i de creació de mons que comencen, no? És cert, començaves la conversa dient que en l'amistat no hi ha inicis clars, hi ha punts de partida, però sí que és veritat que hi ha aquests moments com d'experiències primigènies, no? O experiències originals en el sentit de primeres experiències que ens travessen per entendre l'amistat, no? O vitalment a la nostra biografia tenim, recordem, aquells primers amics que vam tenir, quines experiències vam tenir amb aquests amics, no? Jo hi ha un parell de novel·les
que m'agraden molt perquè presenten l'amistat en aquest moment primigeni infantil d'explosió emocional, d'exploració de l'altre i a la vegada d'exploració d'aquest món que s'està construint i que no coneixíem, no? Una és Panza de Burro, de la canària Andrea Breu, i l'altra és Lo que te pertenece, de Garth Greenwell. I les dues novel·les el que fan, posen en escena, doncs, un aparell, en el cas de l'Andrea Breu és una parella de noies, en el cas de Garth Greenwell és una parella de nois, nens i nenes, vull dir no, l'edat no és precisa, però poden tenir entre 8 i 12 anys, no ho sé, alguna cosa així. I m'interessa molt com mostren aquesta cosa del millor amic, no? del primer gran amic en què sembla que el que estiguin fent aquests personatges amb el seu amic sigui una cosa com assajar l'amor, no? Perquè dic, ostres, això és una cosa que també havíem parlat tu i jo, de dir, que curiós que una de les coses que primer imagina un nen és un amic imaginari, no? És a dir, que interessant que una de les primeres coses que fabula és amb un amic amb qui aquesta persona, doncs, es construeix, no? I penses, aleshores, amic, què vol dir ser amics, no? Vol dir, necessito imaginar aquesta persona per entendre'm millor a mi mateix, necessito imaginar aquesta persona perquè és que sense companyia la vida no té sentit, no ho sé. Però, si més no, aquestes dues novel·les posen en escena aquestes primeres amistats que són superproblemàtiques, no? Perquè sembla que el que un ha imaginat, no? Aquest millor amic imaginari que un ha imaginat, de sobte té carn i ossos i, per tant, la idea deixa de ser idea i esdevé matèria i, clar, quan la idea esdevé carn, arriba la falla, no? Arriba l'error, arriba la problemàtica, també. Aleshores, m'interessa molt aquesta cosa com de deixo de desidealitzar l'amic imaginari i passo a tenir una persona al meu costat amb qui veig que l'amistat és una cosa molt més complexa, no? I per tant aquestes novel·les també transiten entre aquest el descobriment dels gelos, el descobriment també de la sexualitat, el descobriment de la corporalitat, el descobriment de la companyia, de l'enyor, no? I com tota aquesta mescla de sentiments, també amb una edat molt primerenca, implica que l'amistat no es pot definir, no? És a dir, no es pot concretar perquè es bomba qualsevol categoria, no? Sí, en tots aquests relats que estàs portant ara aquí, hi ha tots aquests d'infància o de trànsit entre la infància, la pubertat, l'adolescència, que és aquest trànsit d'iniciació, d'assaig, com dius tu. Després, a l'altre extrem, també ha sortit en algun moment de la conversa, hi ha les amistats de bellesa, no? Al revés, de trànsit, cap a ja anar deixant enrere aquells moments centrals de la vida i, per tant, poder compartir, doncs, els passejos, els silencis, els records i molts altres projectes que tenen a veure també amb aquesta edat com novament alliberada d'un mateix. I trobo molt interessant perquè és com si el temps de l'amistat fos el temps dels llindars, d'entrada i de sortida de la vida que en diem pròpia, no? Quan ja tens la teva vida, no? La vida pròpia és la vida que terriblement hem associat a la vida adulta, vinculada al treball i a la pròpia família, o sigui, del tipus que siguis. És a dir, quan tu ets tu mateix, no? I per tant tens els teus projectes, les teves persones, el temps, dit així, de manera lletja, productiu i reproductiu, no? En l'abans i en el després, o en l'entrada cap a aquest moment, que pot ser totalment fallit, però on se suposa que estàs fent aquest trànsit, i en el camí de sortida, és el temps de l'amistat, o almenys és com és l'espai que hem deixat per poder estar en els límits de qui som i no havent de ser qui som plenament, no? Que és el que hem de ser mentre som adults, productius i reproductius. I trobo que això és molt potent, no? I potser podríem, no? Posant el focus com l'estem posant en la pregunta per l'amistat, és com podríem fer d'aquest temps de l'amistat, que és una manera d'estar junts en el límit, que és una manera d'estar en aquest trànsit, que és una manera d'estar assajant formes possibles de ser, també, no? Penetrant o subvertint o omplint d'això com d'ombres i de murmuris i de presències la vida pròpia, no? Que és aquesta vida cansada, que és aquesta vida que ha de, no? que ha de coincidir en l'espai i el temps amb allò que ets, no? Que l'amistat no coincideix en l'espai i el temps amb allò que ets, perquè precisament és aquest oblit d'alguna manera de tu mateix que alhora et permet ser tu mateix, no? I que fa que hi hagi alhora aquesta, no? aquesta fusió estranya, no? Era això que deia Montaigne de la Boétie, no?
Ja era jo abans de ser jo, no? Ja ens coneixíem pels nostres noms abans d'haver-nos trobat. És a dir, hi ha alguna cosa que va més enllà de tu que està en els amics i en les amigues que comparteixen aquest estar en els límits, junts. I tornant a l'amic imaginari, ho vaig estudiar una mica en el moment que vaig començar a treballar sobre aquesta idea, així, una mica de bibliografia més especialitzada, i és molt interessant perquè és una figura que, clar, l'hem estatitzat molt, no? Com això, els nens i nenes que a certa edat parlen, s'inventen personatges. Alhora també s'ha medicalitzat molt, sembla que és una patologia, no? Mm-hmm. Perquè és una forma de deliri, és una presència que no hi és, per tant, hi ha un factor de delirant en aquesta figura. I hi ha una història molt interessant de la categoria psicològica o psiquiàtrica o mèdica, que és que durant uns anys es va creure que era una invenció que feien els nens i nenes que tenien algun tipus de carència emocional, que els hi faltava afecte, bàsicament, no? I això va ser perquè era un temps en què encara no s'estudiava, diguéssim, la psicologia només s'estudiava des de la patologia o precisament des dels llocs marginals o extrems. Per tant, per exemple, a la postguerra, nens que estaven amb orfelinats o que estaven abandonats o que havien tingut pèrdua de membres de les seves famílies, i aleshores s'associava que feien amics imaginaris per substituir aquestes manques. Quan es va anar ampliant el camp d'estudi i es va anar obrint la pregunta i es va anar veient que, de la mateixa manera, nens i nenes que objectivament des de la clínica no tenien cap carència també feien amics imaginaris, es va començar a reinterpretar la figura no com allò que substituïa una manca, sinó precisament com un excés, no? Com l'excés, aquest excés que genera precisament el desig de ser un mateix, i es va començar a entendre com aquell joc de la imaginació en què els nens i les nenes estan assajant-se a si mateixos, perquè estan sortint de ser el cos no? nadó, lligat només a la criança més no? afectiva i física amb el cos de la mare, etc. Estan aprenent a ser ells mateixos a partir del joc imaginari d'estar amb un altre, però amb un altre que no és qualsevol, sinó que és el seu amic. Mm-hmm. Clar, és un gir brutal, no? Perquè moltes vegades penso que des d'aquesta, diguéssim, clínica econòmica que ens domina, sempre interpretem els efectes només com a mancances, no? Tens un amant perquè et falta afecte amb la parella, tens un amic perquè et falta afecte en la vida que sigui. El fracàs porta a voler-se reconèixer en l'altre. I si no és res de tot això, i precisament és tot el contrari, clar, no? Si no és ve de la manca, no? No ve de la manca, sinó ve de l'accés en el sentit d'allò que desborda allò que som. Uh-huh. I aquí tornem a la qüestió dels límits, no? I aquest mapa de com estar junts en el límit del que som, i no en allò que ens falta, perquè allò que ens falta sempre és un forat, no? I és un forat negre. És molt interessant, i quan parlaves això també de l'inici i del final, no? Que l'amistat l'hem relegada d'alguna forma aquest inici i final del que és la vida, no? Com si la vida, de la vida pròpia, també fa pensar de com s'ha formulat moltes vegades l'amistat en contraposició a l'amor, com si, no? I això, de fet, ho fa molt el George Steiner quan parla de l'amistat, no? Perquè diu, tendim molt a fer-ho, no? De dir, hi ha amistat quan no hi ha amor. I si hi ha amor, no cal que hi hagi amistat, no? Moltes vegades ens relacionem així amb els nostres amics i amb les nostres parelles, no? Un cop un té parella, deixa d'anar-se trobant amb els amics. Vull dir que això és una cosa que realment passa. Però també és una cosa que es pensa així. El George Steiner, de fet, diu, quan s'acaba l'amor entre dues persones, necessàriament el que ha de... I utilitza una cita de Rilke, que diu, un esdevé guardià de la solitud de l'altre, no? I diu, el descobriment amorós, quan es va apagant, no? Que podríem dir, bueno, es va apagant potser perquè la idealització de l'amor es troba amb certs imperatius de la institució del matrimoni, de la producció i de la reproducció, però això seria un altre tema. Però ell diu, no? Després aquesta relació amorosa deriva en una relació d'amistat, no? I aleshores s'acompanyen amistosament. I penses, bé, potser hi ha alguna cosa de veritat, no, en això, però potser el terme no és amistat, potser el terme seria un altre, d'aquest acompanyament de quan l'amor es transforma. Per què, quan l'amor es transforma, ha de ser el sorgiment de l'amistat? Per què no podia haver-hi amistat abans, no? Bé,
però m'ha fet pensar en això que comentaves. I ara potser té sentit que parlem d'una cosa que també ens hem preguntat, Marina, que és el fet de si els amics s'escullen o no s'escullen, no? En aquesta cosa de parlant d'inicis, de finals, o de pensar en l'amistat en contraposició a l'amor, dius... o en aquest cas a la família, no? Hi ha la cosa aquesta de que la família no s'escull, no? Perquè tu no esculls la família on has nascut, però en canvi els amics diem allò de són la nostra família escollida, no? Aleshores, és cert que, doncs, que la sang i la carn poden ser vincles molt forts perquè culturalment pesen moltíssim, no? Però també la promesa compartida i les paraules compartides generen vincles molt forts, no? Jo visc amb certa estranyesa aquesta dualitat que generem entre família com una cosa que escollim i amistat com una cosa que no, perquè penso que la família hi ha un moment, no? Tu no esculls on neixes, no esculls on creixes, però hi ha un moment en què la família l'estàs escollint a cada moment, no? Perquè estàs decidint mantenir un vincle amb allò que t'ha tocat, no? I, en canvi, l'amistat, trobo que se li ha donat aquesta pàtina romantitzada, no? De que podem escollir els nostres amics, quan ben bé no és així, no? No és així perquè... jo no sé si tenim els amics que volem tenir o els amics que podem tenir, no? I no els que potser desitjaríem tenir, en el sentit en què si l'amistat és aquesta confabulació de què parlàvem, no? Aquesta confabulació d'una intuïció, no, amb un pla tancadíssim, per practicar una mirada sobre el món, crec que els nostres amics seran algú que compartiran aquesta mirada amb nosaltres. No vol dir que tindran la mateixa mirada, vol dir que potser l'esmenaran, potser la completaran, potser la criticaran, però serà algú que tindrà un tipus de relació amb això. I, evidentment, l'amistat també trobo que està travessada per forces superiors a nosaltres, i parlo, per exemple, de l'origen de classe, no? O que potser comparteixes amb aquella persona una ferida oculta, o que el futur us aterra de la mateixa manera, no ho sé, o que els vostres mons us han construït d'una manera similar, no? De dir, realment, els amics que tenim són els amics que hem escollit? Fixa't tota la... No? Tota la violència que hi ha en aquesta tríada que sembla que ha d'organitzar les nostres vides i que ara tu recolles en tot el que has dit, amor, que llavors entenem amor, passió, parella, etc. Família, sang, llinatge, parentesc, incondicionalitat i amistat, que seria com aquell espai de... No, de les llibertats compartides, no? En el sentit aquest d'haver-se escollit els uns als altres. Que és un retrat, per mi, no només fals i enganyador, sinó molt violent, no? Perquè tota l'estona està dient, això no és això, si és això, no és allò altre, no? És a dir, si és amor, no pot ser amistat. Si és amistat, no pot ser parella. Si és parella, no pot ser... etcètera. Si és família... no és el territori dels amics. Fins i tot la parella, quan esdevé família, ja no és la parella passional, és la família. És a dir, són relacions, no? Són categories profundament jeràrquiques i excloents que el que fan és estar-nos dient respecte a cada afecte, respecte a cada vincle, què és i què no és, no? I, clar, per mi, igual que dèiem abans, les conjugacions dels verbs, no? O aquestes partitures o aquests repertoris, són modulacions de les maneres que tenim d'estimar, no? I mira, en català tenim aquest verb que no, no, que és un estimar, que o sigui, l'estima té molts moments i moltes cares, no? I moltes modulacions i moltes conjugacions. I no sé si funciona per una lògica excloent del o, sinó més aviat potser des d'aquesta proliferació, aquesta connectivitat, aquesta generositat d'anar posant is a les relacions, no? Que no és la pura suma, no és l'acumulació també capitalista d'afectes, relacions, cossos, que això és la versió perversa de, no? De l'acumulació afectiva, d'aquest extractivisme emocional que també ens fa tant de mal, no? Sinó, senzillament, i si ara som... No? I si podem ser amics? I si la família és un espai de... Precisament una casa oberta als, no, als murmuris de l'amistat? I si la parella només es pot construir si hi ha amistat i no com, una, no, com un decantador quan ja no queda res de la passió, quan ja no queda res de l'emoció d'una amistat convertida en una mena de refugi de solitaris? Per què no? Aquest imaginari tan trist i realment tan violent sobre els nostres afectes. Jo penso que
el que hi ha realment és això, això que preguntaves ara al final, no? Hem escollit els nostres amics, jo diria, hem escollit els nostres amors, hem escollit qui som, no escollim res, en el sentit d'escollir, de ser autors, tornem a la idea de propietaris i amos de les nostres vides, és una mentida, és la gran mentida que ens fa precisament vides molt frustrades, no? No escollim res, trobem, constantment trobem, trobem amors, trobem amics, ens trobem en el marc d'una família, ens trobem en espais, temps i llocs que no hem escollit, ni hem triat quan hem nascut, ni hem triat a quina escola ens han portat, ni hem triat en quins barris, de quines ciutats, de quins mons, de quins països hem fet vida amb d'altres. Si tot això no ho hem escollit, però en canvi cada una d'aquestes condicions, cada un d'aquests llocs, cada un d'aquests moments són possibilitats de trobada, per mi la pregunta és com trobar-nos amb d'altres, no? Com trobar-nos vol dir com acollir, tornem a la cosa de, no? A qui obres la casa, en quin moment i de quina manera, la casa vol dir la vida, vol dir aquest jo mateix que es construeix en aquestes relacions, i també vol dir poder sortir, és a dir, també cada una d'aquestes relacions poden ser relacions que fan mal, començant per la família, d'on te'n pots anar? D'on te'n pots anar? De quina escola te'n pots anar? Escola en tots els sentits, també institucionals, mentals. De quines categories pots fugir amb d'altres? Quines relacions cal poder deixar enrere? Precisament no perquè les hàgim escollit o no, sinó perquè potser ens estan clausurant precisament aquesta possibilitat de la trobada. I aleshores, per mi és un altre sentit de la llibertat, no? Que no és la llibertat d'escollir-nos, sinó la llibertat de trobar-nos. I per mi això és el territori de l'amistat, amor, família, ja m'és igual, no? A quina categoria respongui cadascú, perquè per mi al final no és el mateix, però és ha de poder ser un continu de trobades i destrobades, d'arribades i de sortides. Hi ha una història de trobades que passa en una novel·la que a tu i a mi ens agrada molt, que de fet és una història d'una trobada, però després una història en què la trobada esdevé, i per tant no hi ha l'acció, però sí una història en què la trobada després esdevé a l'acció, no? Primer ens trobem i després decidim fer d'aquesta trobada un moment important, no? O convertir-lo en un moment fonamental o en un moment que formarà part del relat del nostre vincle, no? I parlo d'una novel·la, la novel·la de la Carson McCullers, El cor és un caçador solitari, en què hi ha aquesta parella d'amics, els dos són muts, l'Spiros Antanopoulos i el John Singer, no? Són dos muts. La novel·la comença dient: a la ciutat hi havia dos muts i sempre anaven plegats. I és una història d'amistat molt bonica, que posa en escena també molt de dolor i diverses coses, doncs, que m'agradaria que comentéssim plegats. De fet, et vull llegir dos moments de la novel·la. El primer moment que et vull llegir, que vull compartir amb vosaltres també, és el moment que comença a marcar l'inici del final de la novel·la, en què l'Spiros ha estat tancat en un asil i el John Singer el va a visitar. I la novel·la diu així, diu: després, quan Singer se li plantà davant, li va somriure serenament, sense sorpresa, i li allargà la mà enjoiada. Una mena de timidesa, com no l'havia sentida mai, aclaparà Singer. Singer aixecà les mans tímidament i començà a enraonar. Els seus dits forts i destres dibuixaven els signes amb precisió i entusiasme. Parlar de vells records, del gat que havia mort, de la botiga, del lloc on vivia. A cada pausa, Antanopoulos movia graciosament el cap. Els ulls de l'amic eren humits i ombrívols, i Singer hi veia reflectit en miniatura el seu propi retrat, com milers de vegades en altres temps. La sang càlida li tornava a pujar la cara i el moviment de les mans s'accelerava. Singer, tot enraonant, no s'adonà de com passava el temps. Finalment, Singer s'aixecà per anar-se'n. Des de la porta, les seves mans van dibuixar un adéu commogut i a l'últim es clogueren en dos punys ben tancats. Després, cap al final de la novel·la, he acabat de llegir el paràgraf, al final de la novel·la, bé, crec que aquí hi ha un munt de coses que ara suposo que comentarem, no? Però des de com passava el temps, des de la vocació dels records, no? Des d'aquest reflectir-se l'un en el rostre de l'altre, ara en podem parlar, però abans llegir el moment en què li comuniquen a Singer, quan tornen a visitar el seu amic, doncs que el seu amic s'ha mort, no? I li escriuen en un paper perquè i ella llegeix, i llavors diu, ell torna cap a casa, se'n va de l'asil, i la narració fa així, diu: Singer deixà l'equipatge enmig de l'estació i se n'anà a la botiga. Saludà el joier per al qual treballava amb un gest indiferent. Quan tornà a sortir, portava una cosa pesant a la butxaca.
durant una estona vagarejar cap cot pels carrers, però la claror nua del sol i la calor humida l'oprimien. Tornar a la seva cambra amb els ulls inflats i un mal de cap molt fort. Després de reposar, es va beure un got de cafè glaçat i es fumar una cigarreta. I un cop va haver rentat el cendrer i el got, es va treure una pistola de la butxaca i es disparà una bala al pit. Bé, no sé per on començar, Marina. I és que, saps que aquest llibre de la Carson McCullers, jo diria que és el llibre que tinc més fet malbé. Jo acostumo a cuidar bastant els llibres i el tinc tot desfigurat i fet, realment fet malbé de tantes vegades com l'he deixat. Però realment és un llibre que ve algú a casa i si no l'ha llegit, se l'emporta. Se l'emporta, perquè és com... És un, i no n'era tan conscient, de fet, fins que n'hem parlat, que, clar, és ben bé, no?, un llibre de l'amistat, i a més d'una amistat que segurament no és casual, encara que sigui molt intuïtiu, perquè, a més, Carson McCullers tenia 23 anys, em sembla, quan el va escriure, que siguin dues persones mudes. És a dir, on la paraula no és explícita, no vol dir que no hi hagi paraula, hi ha una altra manera d'expressar-la, no? Però no és evident. No és evident, no és discursiva en el sentit convencional, no?, que donem també a tota aquesta nostra tradició tan discursiva de l'amistat, com un lloc d'enunciació, declaració, de grans ideals. Aquí només queden els gestos, no? Per tant, ha d'haver-hi tota aquesta descripció que ara ha estat molt bé que la poguessis llegir amb tot detall dels ambients, dels aires que es respiren, de la gestualitat, i després d'això, d'un espai-temps que és compartit sense necessitat de ser-ho. Un ja no hi és, l'altre està a l'asil, l'altre està... Però estan vivint junts, no? Fins al punt que un no pot sobreviure a l'altre. Per tant, també és una imatge... Abans teníem la casa buida, no? I ara aquests amics que hi són i no hi són, que no han pogut parlar mai i alhora s'han comunicat molt i que segurament han viscut sempre junts, no? Què vol dir viure junts? És no poder sobreviure a l'altre d'alguna manera, no cal tirar-se un tret, però és aquella cosa, no?, de ja morim l'altre, que és allò que deies també tu abans, no?, cada pol mor o viu en una amistat possible. Jo penso que això és ben bé aquest sentit de l'amistat. A mi m'agrada molt el component de com aquesta repetició activa i quotidiana del misteri, no? Com no pensar també, no?, com desposseïm l'amistat de misteri, perquè el misteri està en l'enamorament, en l'amor, no? I no, l'amistat també és molt misteriosa, no? I aquesta cosa de repetir quotidianament el gest del misteri i anar a l'asil, explicar-li els vells records, però no només els records, perquè de records no només viu l'amistat, no?, sinó també que el gat s'ha mort i també que està fent el botiguer, no? Com el nostre misteri és seguir amb aquesta conversa i a la vegada aquesta frase tan bonica quan descriu que es va veure en els ulls de l'altre com tantes vegades s'havia vist abans, no? I això em va fer pensar en una cita de Derrida, que en una conversa tu vas abocar, que diu que la intimitat de l'amistat es basa en el reconeixement d'un mateix en els ulls de l'altre, no? Llavors, com literàriament Carson McCullers va capturar aquest "em veig a través de tu", que no vol dir que jo sigui tu o que tu siguis mi, vol dir que em puc veure o puc veure un reflex de mi, una part de mi, no? El rostre, que és l'única part del nostre cos que mai veurem, no?, perquè només la podem veure en una fotografia o en un mirall, doncs jo la veig en els teus ulls humits, no?, en aquest mirall que fan els teus ulls humits. Sí que és cert que a mi m'agrada molt aquesta lectura que fas del tret final com més en clau metafòrica, no?, més en clau de què desapareix quan un amic nostre ja no hi és, no? Sí que té aquest punt de... com romàntic, no?, gairebé, que sembla el desenllaç d'una novel·la romàntica del segle XIX, que no pas una novel·la de Carson McCullers, no? Bueno, sí que la Carson té aquests punts de fer aquestes coses com intenses, no? Però obre també una altra qüestió, que és la idea d'allò incondicional, no? És a dir, també sobre l'amistat hem projectat el valor de la incondicionalitat, no? L'amic és el que sempre hi serà, l'amic és el que puc comptar amb ell per tot, l'amistat és incondicional, per tant, si l'altre no hi és, jo tampoc cal que hi sigui, no? Aquest final romàntic de la relació entre aquests dos personatges. Però clar, llavors arriba la pregunta de què passa quan la condició s'aplica en el regne de l'incondicional, no? Què passa quan en una amistat, de sobte, sí que arriben condicions, no? Que en una amistat veus que bé, que potser hi ha mentides, que potser hi ha silencis, que potser hi ha paraules no dites, que potser hi ha condicions, falles, fragmentacions en una cosa que havia de ser incondicional i pura, no? Sí, jo pensava que potser precisament sense romantitzar o idealitzar, però sí que
l'amistat, precisament perquè no funciona dins de cap dels règims que dèiem abans, productius o reproductius, o almenys immediatament així, no sé si és incondicional, però ens permet oblidar totes les condicions que governen les nostres vides, no? O per un moment ens permet oblidar allò de, no, de tan condicionat i de tan instrumentalitzat que organitza el nostre, no, qui som fins i tot, no? I potser aquest és el misteri, no? Potser aquest és l'encant, és a dir, aquest oblit possible entre uns i altres que la vida posa condicions, no? I ens podem donar aquest regal, ens podem donar aquest encant, ens podem donar aquest misteri de que hi som perquè hi som, no? Quan gairebé res és així en les nostres vides. Clar, quan això es trenca i apareix una condició, és a dir, des del xantatge emocional fins a determinades exigències, fins a determinades traïcions... Clar, no és que l'amistat perdi misteri, és que segurament ho vivim com realment que es trenca. Que és quan hi ha aquest dolor tan insuportable de l'amistat i que també ha estat tan poc narrat i tan poc representat, però que molta gent, si en parles quotidianament, et diran, i jo ho diria també, que gairebé fa més mal que un trencament dels que en diem amorosos, no? Sí, sí. Perquè diguéssim, no és que en els altres ja hi comptem, que l'amor és èpic i dramàtic i, per tant, implica trobades i trencaments. I que la possibilitat del final existeix, no? I que no? Sempre, exacte, sí. No? Està sota l'ombra d'un final o sota la imminència d'un final. És que no és només... Jo penso que no és això, és que realment el trencament d'una amistat ens treu una experiència, aquesta experiència única, no? De que pot haver-hi relacions incondicionals en el sentit que no és que no demanin res, és que hi són perquè hi són, no? És que, és que no parteixen, tornem a lo dels inicis, no parteixen de les condicions que posen, encara que n'hi hagi. Ja sabem qui hi són, no vivim en un cel d'arcàngels, hi són, però no les fem servir, no? És un poder, un poder en el sentit d'una potència, no? És una capacitat que tenim de no fer-les servir. Clar, quan algú les introdueix, allò que es diu, no? No barregis amistats i diners o amistats i no? Quan diem barrejar amistat i amor, normalment, per mi, no és que estiguem dient amor en el sentit de que no, que no pugui haver sexe amb un amic, sinó que entrarà en condicions, no? Fins on estem junts, fins on ets meu, fins on... Exacte. O sigui, començaran a entrar un règim de les condicions que és el que realment desfà, no? aquest moment únic de l'amistat. I és molt fràgil, per això és tan fràgil, no? Sembla tan... Sempre posem aquestes frases grandioses, per sempre. En realitat, penso que les relacions d'amistat són molt, molt fràgils, precisament per això, no? Perquè sempre hi ha unes condicions que podríem estar fent servir i quan apareixen, doncs la trenquen. Potser per anar acabant, Marina, més impossible no pensar en el que dius, no? De condicions i no condicions i possibilitats... Pensar en un fragment d'un text de l'Adrienne Rich, la poeta que coneixem sobretot per els seus assajos sobre lesbianisme i sobre feminisme de la segona onada, però ella va estar molt de temps escrivint llibres. De fet, té aquest llibre que es diu El llenguatge d'una llengua en comú, no? Que és, ella va estar molt de temps pensant en la possibilitat de crear amb el llenguatge un espai de trobada, no? I un espai de generar comunitat i de generar vincles. I ella va pensar molt també la idea de la sinceritat, perquè crec que el que estàs parlant té a veure amb això de la sinceritat, no? I ella va dir alguna cosa com que les possibilitats que existeixen entre dues persones són una mena d'alquímia, i aquesta alquímia que es genera entre dues persones es genera a través de ser sincers i ser sinceres. I ser sincers, diu, no és dir-s'ho tot, és desitjar el poder dir-s'ho tot, és la possibilitat de dir-s'ho tot, no? Diu que aquestes possibilitats, diu ella, em poden semblar aterridores, però no destructives, que em sento prou forta per escoltar les teves paraules vacil·lants i insegures, que les dues sabem que estem intentant en tot moment ampliar la possibilitat d'una veritat entre nosaltres, la possibilitat d'una vida entre nosaltres, no? Que a la segona frase canvi la paraula veritat per la paraula vida, trobo que és molt significatiu, però m'agrada, no? Parlant d'incondicionalitats i de condicionalitats, que és veritat, no? Que a la que posem en l'amistat les condicions, aleshores
entra un, pot entrar un dolor, però també per desvincular-ho d'això, no? Els amics s'ho poden dir tot o s'ho han de dir tot. Bé, els amics potser tenen la possibilitat oberta o el desig obert de dir-s'ho tot entre ells, no? Després, evidentment, com dèiem abans, no? La idea irromp en la realitat i la realitat és diferent, no? Però aquesta idea de hi ha una porta oberta, no? Jo t'estic donant les claus d'una porta que tu podràs obrir, i no són, i en aquesta casa meva hi ha més portes, no? És a dir, no només hi ha una porta i tu tens la clau, hi ha diverses portes i tu tens potser la clau d'algunes d'elles, no? Però sempre podràs entrar-hi i sempre podrem parlar. I si més no, sempre hi haurà la possibilitat de fer-ho, no? Llavors, aquest actiu, aquest possible, aquest món possible, no, en termes teus, com a condició, no potser la paraula no és condició, no? Però com a possibilitat de l'amistat, trobo que és significatiu per anar recollint aquesta conversa que hem tingut avui, no? M'encanta aquesta idea de sinceritat és una possibilitat de dir una veritat, no? O de dir-nos de veritat determinades coses, però no el recompte d'aquestes veritats. Exacte. Jo també la trobo molt violenta, la noció de sinceritat que tenim normalment en la nostra manera de parlar, no? que està basada, en el fons, en una sinceritat obligada, que és la del confessionari, i moltes amistats, sobretot juvenils, es construeixen sobre aquesta idea que no ets amic o amiga de l'altre, si no li dius tot ara i aquí ja. I li confesses, no? L'espai de confessió totalment. És un verb molt de l'amistat, aquesta iniciàtica, no? És a qui et confesses. Això no és sinceritat, no? És haver cosa, de dir sí. Tot allò que està en tu, i fins i tot aquesta pràctica tan bonica, no? De quan, jo ja no ho he viscut, però dels que estaven obligats a confessar-se cada X dies i s'inventaven coses per dir al capellà, no? Jo penso que entre els amics sí, també ha passat molt que t'has d'inventar alguna... Que et confesso avui, sí, no? Alguna cosa, perquè si no tens res a dir i llavors t'inventes que has vist a no sé quin noi o noia per poder dir alguna cosa, no? Bueno, doncs això és un espai, dit així, és divertit i és bonic, però de la paraula obligada. Just aquesta invitació, la possibilitat de dir sense que necessàriament s'hagi de dir, penso que és una imatge molt bonica per tancar aquest espai dels indicis i d'aquesta conversa inacabada que hem fet sobre l'amistat, precisament per això, perquè no cal dir-ho tot. Es pot dir tot, però no cal dir-ho tot. I això és ser amic, segurament. Gràcies, Marina. Ha estat, com sempre, un plaer parlar amb tu. Gràcies a tu, Pol. Fins aviat. Gràcies per escoltar-nos. Tema Libre és un programa produït per Editorial Anagrama. Esperem que n'hagis gaudit i fins la propera.